No sé, David, tu que ets no de la zona, però més o menys a prop, jo no he estat mai a un lloc que es diu El Cielo de Manresa. Un clàssic. Tu que ara ja no hi deus anar per això, no? Amb l'edat. Què vol dir l'edat? Un respecte per l'edat. No. Sóc el més jove del cim de la tertúlia. I amb diferència. Vas a les discoteques allà, no? Jo ha de ser l'estiu a l'aire lliure. La discoteca a l'hivern em cansa molt i... Ara, les carpes famoses de l'estiu, aquesta sí que convida més a passejar per allà, home, estàs a l'aire lliure, però el xum-xum aquell de l'hivern, allò, ha de ser molt especial. Doncs va, anem a veure com una sala com aquesta està vivint aquesta desescalada, aquesta tornada a la nova normalitat. Tenim el nostre company, el Sergi Lladó, de Canal Taronja. Sergi, molt bon dia. Aguantant la barra... Mira. No sé si aquesta posició que tens tu ara es pot practicar o no amb les mesures que hi ha aplicades. Sí, el que no podria fer és ballar, que tampoc t'ho faré a aquesta hora del matí, primer de tot perquè ballo fatal, i segona perquè és que són les 10 i posar-me a ballar a una discoteca, com que no. Jordi, molt bon dia, bon què dia, tal? Bon com dia. Esteu? Bé. Em deien ara, no sé si aquesta postura aquí a la barra la podríem fer, perquè us han posat tantes mesures que ja distància. No sabem, no? Distància, necessitem distància amb el cambrer. Sí. Clar, vau obrir vosaltres dissabte? Vam obrir contents, amb il·lusionats, perquè ens permetien l'aforament, ens permetien ballar, ens permetien tot, i va ser un retrobament genial al meu públic. Però què ha passat? Arriba la fase de represa, no? Acaba l'estat d'alarma i us diuen... S'ha acabat. S'ha acabat. Ha durat un dia, la cosa. Va durar poques hores, sí, la veritat, l'alegria va durar poques hores. I més venint d'una sessió que va anar molt bé, els clients ens vam retrobar tots, va ser molt, molt maco. I de cop i volta, ja quan ja teníem la revetlla preparada i tot a punt, amb els artistes, els DJs, els ambients i tot, es prohibeix ballar. I què decidiu? Bueno, decidim en el primer moment doncs, tancar i també ens reunim amb diferents sales d'aquí al Bages i prenem la mateixa decisió tots plegats. Hem decidit tancar. Una revetlla sense ball és complicada de fer. Una mica moda de protesta, suposo, no? Tancar sí, per la revetlla de Sant Jaume. Bueno, nosaltres el que volem és treballar en un marc jurídic legal i que ens permeti fer un oci de responsabilitat i segur, com hem fet sempre. Llavors, en aquests moments, tal com està la normativa, és difícil que puguem oferir un oci responsable, amb seguretat, i treballar amb aquest marc jurídic que és tan espès, t'agafes la normativa, pots ballar, però en una zona restringida de 20 persones que prèviament els has d'identificar, tenir un registre, en una zona reservada... Ostres... Clar, tu aquí, no t'has plantejat com ho faries, això d'estructurar per franges les zones de ball, no? És complicat. Fer grupets de 20 persones, registrar-los perquè ballin allà, aquí sí, allà no, és complicat. I després deia que es deia, no, es diu ara aquesta normativa, que l'únic que poden fer, no, és quedar-se aquí pel plantat. Sí, jo no m'imagino una revetlla a les 3 del matí, a més que estem en tradicions, doncs, d'estar allà, bueno, ni movent-te, no? No m'ho imagino. Llavors vam decidir que el més raonable era tancar, a pesar del xof d'aigua freda pels clients, que per cert hem rebut missatges i mails dels clients donant suport i tal, i ànims, o qual cosa... En tenien moltes ganes, perquè després del tancament, no?, el mes de març, que obríssiu aquest dissabte... I això és el que ens fa motivar i treballar per trobar una solució, i estem en contacte amb la patronal a veure si es pot solucionar alguna cosa. Clar, Jordi, ara em dius, vam tancar, no?, abans d'ahir, la nit de la revetlla de Sant Joan, les discoteques de Manresa... Què passarà aquest cap de setmana? Seguireu tancats? Avui ens reunirem tots plegats i decidirem alguna cosa si continua la normativa vigent de no poder ballar. Ara, si demà surt, perquè no ho sabem, anem a dormir, que es pot ballar, ja sabem que es pot ballar. Dic, llavors, demà no ho sabem. Avui no es pot ballar, o ara. D'aquí una estona... Potser d'aquí una estona... D'aquí una estona, potser sí. Aquí aquest dit, no? I nosaltres el que volem, definitivament, tenir un marc jurídic legal, repeteixo, que es pugui treballar responsablement, amb seguretat, com hem fet sempre. No? L'aforament, ara mateix? L'aforament fa unes hores era del 50%, avui ja seria del 100% en funció de si tenim les distàncies, com estem tu i jo aquí, que estem a distància, doncs... Aquí quanta gent hi cap? 999. Déu-n'hi-do. Aforament legal, sí, sí. I el dissabte vas permetre la meitat? Sí, perquè només podia ser la meitat, sí. I vam estar aquí. No vam tenir la demanda... Vam treballar sobre aquest aforament, més o menys. No vam passar en cap moment, vull dir que va estar molt xulo. Com era la fotografia el dissabte? Bueno... Ja per acabar? Retrobaments. Vull dir, va ser maco. Gent, entre clients i treballadors, llavors entre amics que es trobaven aquí per primera vegada. El Cielo sempre ha sigut un punt de trobada, són 40 anys.
Llavors, sortir i anar al cielo de la gent que fa la ruta per Manresa, a peu, vull dir, va ser de retrobament. Doncs Jordi, espero que us pugueu retrobar de nou amb el públic ben aviat i, sobretot, que puguin ballar, que és que anar a una disco sense ballar, no? A un local d'oci nocturn sense poder moure l'esquelet, que va aquí. Que si d'aquí unes hores canvia, avisa'm i tornem a connectar i a veure si et veig ballar. Una abraçada, guapo. Vale, vale, t'ho prometo. Vale, vale, és tan bon nen, vale, vale. El que tu diguis, Clara. Vinga, una abraçada.